La història que anem a contar transcorre a l'oest, en un poblet anomenat Monument Town. Era un poble tranquil gràcies al treball d'un xèrif actiu i poderós, sempre en guarda per tal de mantenir la llei i l'ordre. Com tots els pobles de l'oest, Monument Town tenia un saló, una barberia, l'oficina del xèrif i una funerària. Sí, la funerària. Dues cada setmana. Això deixa diners. McMurdo era tot un mestre. No tenia ni un pèl de tonto. Era capaç de medir els duelistes amb una sola mirada. Un gran professional. Al saló l'ambient sempre era el mateix. Jocs de cartes, balls típics del moment i la coneguda zarzaparrilla. Les partides de cartes eren cordials, no hi havia tramposos. Bé, algú sí hi havia. O potser més d'un. Bé, eren tots tramposos, perquè ens hem d'enganyar. Però precisament per això s'entenien bé entre ells. La barberia, en canvi, era una bassa d'oli. Un lloc tranquil i relaxat. Sols faltava que el tiraren a Joe el vibraor. Era l'únic barber de la contornada i per això, sols per això, era el millor. Però també per això era el pitjor. Podeu imaginar el perquè del seu mal nom. El Vibraor. Com havia dit abans, Monument Town era un poble tranquil, però no sempre, quasi sempre. Però ara, no del tot. Per mi i per tots els meus companys. Jo ja no jugué més. Me'n vaig a veure si busco un indi.